Sabeu què és la cuina, a més d'aliment? És una activitat essencial en la nostra societat. És coneixement, tècnica, innovació, creativitat, art, cultura... La cuina ajuda a definir un territori i una gent. També explica un paisatge, com passa en aquest llibre, que a través de més de 60 receptes ens descobreix com és el Montseny. Una muntanya amb una personalitat pròpia, configurada per la seva gent al llarg dels segles. Un massís que gaudeix d'un patrimoni cultural immaterial únic. I la seva cuina n'és un eix fonamental. Aquest llibre recull receptes tradicionals de plats, begudes i postres elaborats per la població local. Hi han participat més de 90 persones. Els plats que hi trobeu han estat presentats en diferents concursos culinaris promoguts per la Reserva de la Biosfera i són un tast del rebost del Montseny portat a taula. Hi podeu trobar menjars tan suculents com la sopa de bolets, la lasanya de tardor, els cargols amb conill, el romesco de conill, el flam de castanyes, el pastís de moniato, el licor d'herbes del Montseny o el refresc de saúc, entre molts altres. Les receptes estan elaborades amb productes de quilòmetre zero i s'agrupen en quatre àmbits temàtics. La relació dels productes que es cuinen amb el seu entorn natural, la integració de les maneres de viure la cultura amb la natura, l'adaptació de les receptes a la societat actual i, per últim, la relació de les festivitats amb la cuina més elaborada. Així doncs, les receptes se'ns presenten com una finestra oberta al món per on traspua tradició i modernitat. En definitiva, aquest llibre és un tot. És territori, creativitat, gènere, natura, identitat, festa, societat, cuina... És Montseny. Aquests llibres podeu trobar-los a la llibreria de la Diputació.